El dijous bo és un dia per nosaltres molt agradable, perquè ve molta de gent, te passes distret, despatxes un, ve un amic teu, i per nosaltres és agradable. El nostre és xerrar amb la gent, veure un client de fa tant d'any, que cada any ve, i bueno, mos ho passem com una bulla. Maria, du més encimades aquí. El dia de dijous va, com que hi ha un embalum de feina tan gros, han de venir un grapat d'hores abans a començar a fer feina tots. Jo un dia així, la meva festa la tinc aquí baix, però això ja he sabut de sempre, els pastelers, com més festes, més feina tenim. Hi ha molta gent a Inca i com els dies de festes, sempre hi ha més trull, però el dijous va és un dia especial perquè ve molta gent de fora. Un dia normal, a millor podríem tenir, que t'he de dir jo, 10 encimades comanades, però quan és el dijous va, a millor són 40 o 50 que n'hi ha de comanades. Què? Com ho tens? Ah, vas adelantat? Te falta fer això encara? Sí. I la nata, que te falta acabar les encimades? Sí, ara en farem un poc més. Val, val. Ara aquesta, ja ets la darrera tarta que fas? Però avui sí. Beníssim, perquè llavors faràs falta allà dalt, o si la demanen, aquesta veig que està comanada, i aquesta també està comanada. També, totes. Vale, falta acabar les petites. Val. I llavors ja estareu, eh? Aquelles panades se poden pujar per amunt? Sí, sí. Perfecte, i doncs ja, esperarem tenir-les totes, eh? Lo típic de per dijous va, panellet, torrons i encimades. Tenim aquesta coca que és típica del dijous va, que només la feim nosaltres. Vull dir que és una coca aquesta d'aquí, sí que du marmelada, du a base de mel·la, i després du xocolata, diu l'home en Fontanet, du xocolata, du marmelada d'albaricoc, i la base principal, la mel·la. Nosaltres, quan feim festa, no podem fer... Només feim feina, vull dir que no podem tenir convidat ni podem fer aquestes coses perquè ens hem de limitar a la feina d'aquí. Primer la feina que les festes. Després el vespre ja tenim poc humor, però encara feim qualque cosa. Està rere, o no? Pel matí de Menorca, vol totes aquelles caixes d'allà no han arribat avui de matí al barco. T'ha quedat bé, o no? Bé. Si no m'has comprat, te'n recordaràs, perquè sempre si me compres, te'n recompres. A veure, vol provar un pot de formatge de búfala. Poteu la cosa, eh? Això és formatge de búfala. Aquest em veu una dona, amb un carrit, amb una dona, així, en sa panxa, li dic... Com que me diu sempre, no puc menjar formatge, t'has d'aquest. No, jo és que no em puc menjar per ser lector. No, però què no em té, què no em té, què no em té. És boníssim. És per això, t'has d'aquest. Però una dona que diu, no puc tastar formatge, t'has d'aquest. Perquè té com, per quan tens la panxa, t'has d'aquest. Si estàs pensant no puc menjar formatge. Vols preparar el pot de domàtica, saps? Sí. Aquest home. Vam provar la temàtica. Sí, que t'he de provar aquest senyor. No, té l'onada per tot, esteu. Saps? Bé, bé. Que voleu un pot de domàtica seca, o no? Un pot. Dóna'm un bocí de domàtica seca. Ah, vinga. I el domàtica de Mallorca? No ho van a fer. Aquest no pareix xicolet, almenys no, Òrbara. Està ben bon, aquesta, està més dolç. No està tot curat. Vinga. Thank you.
he vingut de Cap de Pere, o sigui, m'he anat de Cap de Palma, de Palma he vingut de cap aquí. I he vingut a posar per vols animals, no per repús, perquè jo anar a passejar per les casetes no m'interessa. Això són ues roges, perquè els menots ja són rojos, però elles, en seu temps, i el sol i això, tornen com a blanques, perquè la llana els torna com a blanques. Però quan els tornen, elles són roges, i els menots surten tots rojos. Veig que em moren un cada una, n'hi ha tres, i ara veig que se posa pues, tot de moda, això de rojos. I llavors aquí hi ha aquells vedellots, i aquells vedellots supar que els deuen fer per engreixar. No sé de quina raça són, no ho sé, perquè aquí els veig molt mesclats. Això els deuen fer per engreixar, aquells animalets. Això els donen molt de pienso i menjar bo, i ells pugen bons. I això són ovelles mallorquines, que de sí, són mallorquines. Normalment els xots solen tenir un bones banyes, i totes són de raça mallorquines. I n'hi ha qualcuna que també té banyes, aquestes mallorquines. I aquí hi ha una trutja, i aquesta trutja mana un sèrie de porcellets. 2, 4, 5, 6, 7, en primer mana. I aquestes cabres són cabres cruzades, això pentures són de qualque particular. Veig que manen dos cabrides cada una. Això són cabres mesclades. No són ni d'una raça ni de l'altra. Vine. No, aquestes no són tan xipes que les meves. No se mou. La seva mallorquina, diuen que és més rentable per aquí. Ara bé, jo entenc, i entenc de mallorquines, i m'agrada un xot, o berrinxó, o l'enxaf, un d'aquells més clars, perquè els menys surten més grossos i més bons. I la mallorquina fa més, que és més petita sempre. O sigui, el més fort per estar a la muntanya, també, perquè per la banda de Lluc i tot allò per allà, aquella rua que hi ha, tots són mallorquines. I viuen molt de la llenya que hi ha per allà dalt. La pagesia està molt malament. Està molt malament perquè de cada dia va de menys. I la gent jove és normal perquè han de fer molta feina fora vila. I s'han de sacrificar moltes hores. I les hores surten molt barat o llavances. Se'n van a fer feina a una altra banda i guanyen duros. I la pagesia n'han de gastar molts per guanyar a qualcun. Però pocs. I tothom viu de fora vila, perquè al final tothom viu monja de fora vila. Però la cosa ara ve així. S'ha fet quasi tan popular que fins i tot ja li han posat el dimecres bo. S'ha fet quasi tan popular el dimecres com el dijous i la veritat és que hi ha molt de trull ja. Arrencant el dimecres al migdia cap a la banda sora baixa damunt les 6, les 7, comença a animar-se a tope i bueno, m'ho hem anat a les 4 i mitja, a les 5 del matí, a les 6 tornàvem a obrir les portes i preparar les ensaïmades per vendre. Començam a les 7 del matí, més o manco, comença a haver-hi trullet de la gent que ve a muntar les parades, els placers de cada setmana que venen a muntar els puestos. És una clientela més o manco fidel i més o manco fixa, el que passa és que per dijous bo se duplica o se triplica fins i tot els puestos i també se duplica o triplica la quantitat de gent que passa per aquí. Dijous bo segur que podem multiplicar per 4 els cafès que se fan un dia normal. Està clar que són dates que fa fred,
tal que comença a fer fred i comença per nosaltres la temporada de molta beguda calenta o de cafès i infusions, xocolates. A partir de les 6, 7 i mitja, que comencen a venir tots els placets, la gent que munta, tenim un moment bastant de trull, llavors la cosa se calma una mica. Ara, en aquest moment, com podeu veure, damunt les 10 que són, està un poc tranquil i s'animarà d'aquí una hora i mitja, que és quan tothom s'haurà aixecat i ja començarem a fer aperitius, al migdia dinars. S'hora baixa, si fas dijous bo, així com toca, haurà de fer una brusqueta, perquè si no fa una brusqueta no és dijous bo, i començarem a fer xocolates i fins a les 10 del vespre segurament aguantarem i acollirem tota la gent que vengui de tot arreu de Silla. Enguany la cosa està més baixeta, però anem fent. Les hores bones són de les 11 a la 1, o 1 i mitja, i de les 5 fins a les 8. Les hores més tuioses, perquè la gent, hi ha escoles que venen també, i després també hi ha la gent que acaba de fer feina i tira cap al tren i venen cap aquí. Les hores més fortes. Tenim llestes de pa mallorquí, i les posam a 1 euro, perquè la gent tasti la sobrassada i podem triar, perquè la gent a comprar i no s'abresca de dins és un poc difícil avui en dia. Donem a tastar amb 1 euro, estan contents i mengem un pot de pa en sobrassada, que a Mallorca també necessitem que ja comencin a menjar un pot lo nostre. Fem tot a mà, tot, escosir, rentar les butxes, tot. La gent se tira molt en el botifarró encara s'estén, la sobrassada i sobretot la llonganissa. Jo no ho sé, però la gent és com un boom i venen i venen i venen. Jo estic a mercat, és més còmode per vendre un mercat i explicar més el que tenim que una festa així, perquè vas molt a tope. Però les fires són les fires, de sempre, a més. I dijous bo és una de les puntuals més grosses. Cap de pera també, però dijous bo és més especial. Vaig anar a Solla de 15 anys i em vaig prendre i llavors vaig començar a fer-ne, però el meu no ha estat això. Em vaig quedar amb un metador de parts a la pobla, vaig posar una tocineria, l'he duit a 25 anys. El meu fill ja va néixer en Jot Sacant. Però llavors, com que jo soc de trull i m'agrada fer trull, em vaig posar a fer això i veig que m'ha agradat i venc. M'ha de dir que fer-ne... Vaig a Sineu, vaig a la pobla, venc a Inca, el dijous bo, d'altre dia no hi venc. M'agrada molt, m'encanta, tothom me coneix a la pobla i bastant d'Inca. Em faig 8 ribellades, 7 euros, 7 quilos cada una. N'he duit els 8 i segons en faré 10. Volem, ara se compa un bon dia. Venim jo, el meu fill, la meva filla, un net. Molt agrada molt tot el morval. Cada ribell em surt 150, de més 8 quilos cada un, perquè se poden de venir un poc més car. Allò agrada molt i no voleu donar que no menjo un, perquè aquí les prova torna. Gràcies.
Jo vaig néixer en aquesta plaça. I hi havia taula de torró. Això, torró, i res més. I llavors, a la plaça hi havia més. Teníem, que no, si teníem un agenci, i trinàvem paquets cap a Palma. I res, dijous bo, era com a festa, que diríem. I ara m'agrada més, perquè en aquell temps, poder-hi, hi havia molta gent, però no hi havia la gent que ara. Hi havia un altre ambient que aquí, era més pagès. Ara, no sé, més senyorial, un temps hi havia molt de pagesos, hi havia moltes coses típiques d'un temps, i ara no hi ha res, a proporció. Que la mare si m'agradava més el dijous bon d'antes o d'ara? Jo ni d'antes. Completament diferent. En aquell temps, la gent vivia més pobra, però, no sé, hi havia més ambient. Un dijous bo era dijous bo, les fires eren les fires, i la gent venia. Ara venen, però, bueno, un temps ens inquera no se movien d'inca, i ara per dijous bo se'n van. I més normal que són els detecs que venen. Sabrem. Jo des que he conegut per el dijous bo, vaig a la dictorat, sempre ha seguit. A veure, no... Va, ha de ser per causa de mal temps, però va, no. No hi ha hagut res mai, sempre ha seguit. Organizamos hace poco, un mesecito, que vamos rodando, van saliendo salidas, van saliendo cosas. Es una cosa que nos gusta, que llevamos dentro, es algo de cultura que queremos añadir aquí a nuestra ciudad inca. Estos pocos músicos que animamos a más gente a que venga, que se anime, que lo pruebe, que toque. Y a través de ellos queremos transmitir ese poquito de cultura musical. Es más pequeñito, lleva con nosotros desde que empezamos, con muchas ganas y el que mejor toca. Anoche fue bien, fuimos un poquito todos de fiesta y bien. Y hoy estamos aquí tocando, transmitiendo ese poco de cultura que te decía. Hemos salido hoy, hemos empezado a las 10 y hasta que dure, hasta que... El cuerpo aguante. Sí. ¿Y el nombre? El nombre de la batucada, Batucada Bestias Negras. Somos invitados siempre a tocar en el baloncesto de Inca, que si alguien se quiere animar, que venga. Que tiene las puertas abiertas y pues nada, quien lo quiera probar. Siamo nosotros, Dio nostro. Signore, Dio nostro.
Les monges de clausura tenen una funció molt peculiar, que és resar per la gent. Avui, per exemple, demanen que els valors humans i espirituals vagin creixent, progressant a dins Inca. I ells se sumen d'aquesta manera en el Dijoma. Tota festa, tota cosa dels homes, tant és humà com espiritual. Sempre que hi ha una diversió, sempre que hi ha una relació humana, hi ha també una relació espiritual. Perquè hem de tenir en compte que la gent no ve per un acte religiós. Ve més bé per la qüestió econòmica, per anar a menjar, per divertir-se, per trobar-se amb els amics. A Inca tenim una peculiaritat molt important, i és que tenim tres fires. O sigui que el dijous bo no només és una setmana gran, sinó que ve ser tot un mes. I al mig, precisament, tenim una festa religiosa, que és la de Santa Maria la Major. Aquestes fires se venia a comprar el necessari per durar un any. Les olives, els estris i els elements per les matances i altres coses. Les espardenyes, tot el vestit. I els clats, els lots, els fa poca gràcia que els regalis unes espardenyes. El que interessa és una tipologia. Per tant, a la primera fira, com que estava de vora les verges, és després de Sant Lluc, els duen els bunyals. La segona, que està al voltant de la festa de Tots Sants, el rosari. I la tercera, el terró, perquè el terró a Inca és molt típic que se regali i que se mengi per les fires. Però després, clar, teníem el dijous bo. I el dijous bo què? Bunyals, terró i rosari, tot. És la plenitud. Que se munta tenint en compte tots els serveis d'emergència, tant bombers, policia local, guàrdia civil, protecció civil, ambulàncies. Tenen reunions anteriors per concretar sobretot carrers tancats, sortides, entrades d'emergència que pugui haver. Tenim en compte que hi ha el mig casc urbà tancat en el trànsit, muntat tot en puestos de mercat, de firans. I, home, sí, s'ha de menester una infraestructura i una organització logística bastant concreta i bastant important, sí. Hombre, el millor és això, vull dir, que fas poble. La gent coneix el que és Inca, molta gent que no hagi pogut conèixer Inca pot venir a Inca aquest dia. El millor és, sí, el contacte amb la gent, un poc veure l'ambient i l'animació que hi ha. El millor és la feina. Has hagut de fer feina aquest dia. Sí, hombre, hi ha un cansament, hi ha altres fires, hi ha un dimecres bo, hi ha un dijous bo, hi ha la feina habitual de cada dia, entre fires. Sí, bueno, però bueno, són les fires del poble i hem de ser. Dimecres, quan acabes torn, evidentment quedam. Quedam i feim un poc el nostre dimecres bo. Evidentment, ens hem de replegar prest, perquè després ens quedes dijous bo, ens hi posarem bastant prest des de matí. I tampoc se descarta acabat el dijous bo, continuar una mica de festa. Una bona dutxa, un sopar i ja dic, qualque copa no se descarta. Tenim el que seria mandos d'ordre en el volant, bluetooth en el volant, és a dir, el que seria
ràdio CD, tot incorporat a les pantalletes, tot una pantalla tàctil, i el que també tenim és càmera 300. ¿Vale? És a dir, és un cotxe de 5 estrelles en tema de seguretat, tenim 7 arbres en tot el cotxe, un arbre de genoll per el conductor, parla de protecció lateral. Això és superimportant, el tema de seguretat, igual que la sèrie, molt bé, el control d'estabilitat. Podem tenir el que seria llum i parabrises automàtic. Entra un frito marinero, de segundo una pierna, dos bacalaos y un entrecot. Hoy podemos montar pues dos veces y media, tres, pueden pasar 140, 170 personas, depende un poco si empiezas pronto o si no empiezas pronto. Quiero que montéis las 18. Hoy no hemos empezado muy pronto porque los días que hace buen tiempo la gente entra a comer tarde. Si hace un poco de mal tiempo, la gente a las 12, 11 y media, 12 y empieza, entonces alargas tres cuartos de hora más el servicio. La salsa del bacalao, ¿cómo la tienes? Este señor le quiere preguntar por qué ha venido usted aquí a Mallorca y por qué ha venido a Inca a comer con nosotros. ¿Quieren saber qué plato le gusta? El lechón, el hígado con setas, es, para comenzar, es divino. Bueno, casi todo. Casi todo, pues es lo que busca la gente. Escolta, es el taulo de Vuit, se de Vuit, del monte se de Vuit. Com vas, tio? Beníssim. Millor que mai, millor que mai. I amb vosaltres no pot ser d'una altra manera. Oidò, ara veig que m'ho pots. Ja poden sentar-se quan quieran, va, per allà. Casi todo es gente de fuera de Inca, un 40% de Inca o un 30% de Inca, un 70% visitantes. Un aperitivo. Gracias. Gordito, quedan dos raciones, está buenísimo. Lo que está impecable también es la lechona y el lomocón. Que tirar por ahora, baby, tenéis la porcella feta. I les patates fregint, cari, cari, acabades. Fas un pot de pa d'allà, jo també vull un poc. Tia, un pot de pa, no? Sí, una miqueta. No, però... Tia, no... No sé si que vol un poc amb meres, no, ja està. Havien quedat dos i mig, però, ostres. No, Alejandro, va parlar fins ara i mireu ara. No, va a telefonar... No, Alejandro, a telefonar... Encara està dormint. A telefonar que venia tot d'una... Però em pareix que no serà tot d'una. Sí, sí. No serà avui. Adéu, tots. Salut per tots. Adéu. Bons anys. Salut. Bons anys. Salut. Au. Per això ja la van emparar ahir a hora baixa. I la van ahir 8 de matí, l'han duit en el forn. En el forn d'en Pedro Serra. Hem parat patates de dins, hi ha moniatos, hi ha dues pomerotres. I aquí de fora, sense ensalada preparada. Ara anirem fent trossos després de l'hora del dinar. I un pot de cada. Ara cadascual tria el que vol. N'hi ha qui vol en costella, n'hi ha qui vol d'una altra banda. El dijous bo, la tradició familiar era que ens juntàvem a la família, molts de família, i normalment se feia el menjar, era una porcella. Ni que el temps se feia una porcella. I això, aquesta tradició aquí, fa molt d'any que la feim. Molts, molts. I jo la vull seguir fins que pugui. I normalment som 13, 14, 15 per aquí. Normalment pot parar 15. Avui m'hi confiava entre 12 i primer ja són 15. A la millor més tard em vendrà més i ja veurem. Però ara per ara per mi n'hi ha 15 d'oficials. Si n'hi ha qualcun que ve ben tocat-se. Pots, però n'hi ha. Això arriba que n'hi ha que venen i encara no han acabat de dinar i ja se'n van per allà dins a dormir. Home, si de matí se'n van a dormir prest, prest en la sola. Això n'hi ha, d'aquest n'hi ha, però pots, pots. Home, que els que han de fer tot el dinar no volen poder anar tan tard. Han de fer dinar i si no, aquests senyors quan s'aixecaran de dinar. Però fent.
És una festa que no és una festa de família i passant-vos. Que us vol agradarà perquè en Joan té aquest cavall molt ben preparat. En Joan ja ha fet les coses ben fetes. Un cavall que balla damunt ell mateix. Yo soy de Ciudad Real, llevo 15 años viviendo aquí en Mallorca, de los cuales 5 llevo aquí en Inca, y la verdad que no me siento forastero, como se suele decir aquí, me siento uno más, incluso estoy feliz, tengo un hijo aquí, tengo familia aquí, y para mí vivir en Mallorca es, como se suele decir, como Mallorca, nada, no hay nada, qué bien se vive en Mallorca. Para mí el DJ Bo, yo de lo que he podido apreciar a lo largo de estos años aquí, pues es la feria madre para mí de lo que es Mallorca, la feria de ferias, ¿no? Dado a la cantidad de movimiento que ocurre en un día solo en este jueves y la cantidad de gente que puede pasar por este pueblo en un solo día, la verdad que es impresionante. El ambiente de la gente, los puestos, es algo totalmente distinto a lo habitual que hay a diario. Es tanto lo que yo estoy arraigado a esta tierra que incluso le he hecho un poema que solo lo saben en mi casa, pero vamos, si estás de acuerdo lo puedo hasta recitar. Le eché un poema a la fiesta, a Inca y a su DJ Bo. Serrat hizo una canción a la que tituló Fiesta. Para un Inkel DJ Bo es su fiesta más selecta. Concursos, exhibiciones, todo cuidado al detalle. El DJ Bo es el día que un pueblo se echa a la calle. Hay música, recitales y el dimecres por la noche. La mitad de la población no puede encontrar el coche. Hay muchas exposiciones, se pueden ver coches, motos, también maquinaria agrícola, una muestra de animales y algún que otro cavernícola. Se hacen muestras gastronómicas y también de artesanía. Y yo este año mostraré mi cartera, bien vacía. El DJ Bo es tradición el regalar una cesta, que el ayuntamiento ofrece y que todo el pueblo acepta. Pero es que claro, es normal, con la crisis de hoy en día, me parece que este año cesta ni en fotografía. La verdad que lo más importante es que son casi 500 años que marca esta tradición, que la fira de las firas es sin duda el DJ Bo. Molt d'anys, feliç DJ Bo. La pluja va anar una mica malament, però avui va bé. Avui s'ha animat una mica més la gent en el sol i tot això va millor. Normalment fem aquesta ram. Aquesta bé, aquesta el que té que són dos dies, però són molt intensos. A la fira de ram són més dies, però hi ha dies que no ve tanta gent. Hi ha de tot, molts de turistes també. No massa, però més dels que pensava que hi hauria aquí. Alemanys, anglesos, n'hi ha hagut uns quants. I després mallorquins. Alejandro, prepara... Una hamburguesa. Nosaltres venim aquí i treballem i prou, no hi ha massa més. De jove, quan no treballava, sí. Com que som de Palma, de vegades venia. El que passa és això, ara vens, fas feina i au.
I el que més ganes tens és de veure els dies bo, perquè és com... formatge artesanat, totes aquestes coses. Jo som de Palma de Mallorca, però fins ara havia fet feina en dijous i no havia pogut venir, tot ja m'han anat. Anem a agafar el tren i m'han anat cap a Palma. Venim d'Eivissa, no, per veure això, però ens hi hem trobat i, bueno, hi hem pogut veure. Però, bueno, que a Eivissa també en tenim, eh? Que no són tan grosses, perquè a Eivissa és més petit, però també en tenim. Doncs pues veniu a fer-hi medieval, que sí. Molt guapa. Ara s'estan riguent els nostres homes, ja, ja deixeu-vos tranquil, mira els... No m'ho fem les bosses. Vull fer bosses carregades sobrassades, que toma d'aquí darrere la porta. Gràcies, fes cap allà, que ja fins el Lluís. Nosaltres hem vengut de Mallorca, venim habitualment, però amb aquest pic hem vengut de Mallorca per veure la fira d'aquí d'Inca. Us ha agradat molt, teníem bones referències i ens ha agradat molt, indudablement. No tenim massa temps perquè hem vengut avui i ens anem avui mateix. Ens tornem avui mateix. He comprat un bon dinar, un bon berenar, uns pultros i uns botifarrons i unes sobrassades, exclusivament. Ja no hem comprat res més, eh? Bueno, dos gotes de vi. També és bo, eh? També és molt necessari. Nosaltres el dijous bo és la festa més grossa que tenim dins Inca, perquè després també tenim Sant Anton, però cau en l'estiu, hi ha molta gent que no està aquí. I el dijous bo és un moment que tothom està a Inca. Ara que ja s'acaba el dia, pues, sí, ja ens comença a fer com un pot de pena, digamos, que se vagi acabant aquest dia tan esperat per tots nosaltres, que només un pic a l'any, i és tot un any que estem esperant aquest dia. Però és el que ja, el dia acaba, demà tornem a la feina, tornem a classe i... Espera l'any que ve, l'any que ve un altre. Ja començar el coi calendari per mirar quin dia cau l'any que ve i esperar ja per tornar a preparar-ho tot.